Tot el material que n'hi ha dins està molt contrastat. A banda de la risa, n'hi ha molta documentació. Molta. I el Lalo, n'hi ha una part final que és un animalà. Què és això? És una idea que va tindre el Lalo, que és fer una mascletat. El tio fa, en 7 o 8 pàgines, mira, fa una mascletat d'alcaldes condenats o imputats. En sèrio, I clar, el tio va començar a documentar-se i és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pàgines d'alcaldes, cada alcalde té la seva caricatura, imputats, en forma de mascletà. I teniu el Blasco, teniu la de Canal 9, teniu Genoveva Reig, apareix Sonia Castedo, estan tots, l'Alperi, tots, la Milagrosa Martínez, Ricardo Costa, la exconsellera, l'Alicia de Miguel, tots, estan tots així, bim-bam. I cada això és una reflexió i una màscara, bim-bam, veus? Bim-bam, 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 triusca. I Juan Cotino, Juan Cotino, que li dediquem també un homenatge als caquis de Cotino. Això ho sabeu? Cotino va dir que se n'anava de la política per a plantar caquis.